Estem a l'estany d'Angulasters. És l'únic de tot Andorra que no és d'origen glacial. I per què? Molt fàcil. Aquí hi havia una vila. Una vila amb gent amb molts calés. Sí, i diuen que un dia va arribar un pobre i va demanar hospitalitat i ningú no li volia donar. I va demanar com a mínim un mos de pa i ningú no li volia donar. I se'n va anar cap a la fleca a veure les senyores, els ponerosos, elles, les riques, que sortien del forn de pa amb aquells pans de quilo que duren 3, 4, 5 dies una setmana. I ell va pidolar i res de res, ni mitja. Va entrar cap dins a la fleca. Va demanar a la flequera que li fes una mica de pa amb la pasta que havia quedat. I al veure ella, que havia quedat massa grossa, tampoc no li va voler donar el pa al pobre i el va fer fora de la casa. L'única que va tenir compassió d'aquell home va ser la minyona, una minyona d'un hostal, i li va donar una engruna de pa. I ell li va dir, corre, fuig de seguida perquè tot això s'acabarà en un tres i no res. I aquella mosseta diuen que va començar a enfilar muntanya amunt i no havia arribat 100 metres enllà, que va començar a haver una tempesta de llamps i trons, que va engolir el poble sencer, amb tots els dolents, s'ha d'entendre, perquè la moral és la següent. De tant en tant se sent una veu que ve del més profund de l'estany d'Angulasters que diu, doneu caritat als pobres. Ja ho sabeu, eh? Com deia el bisbe Omella a l'homilia, la primera que va fer a la catedral de Barcelona, quan demanava les almoines, deia, sobretot, no feu soroll.